Bé, aquest és el... com en dius? El tallador de cordes. El tallador, l'stripper de cordes. I hem perdut una part aquí perquè els forats per als cargols eren molt grans i s'ha perdut. Aleshores posarem uns inserts, uns reductors i posem una part nova. A veure com ho fem. Aquí hi ha el mestre Ian. The master of destruction. Bé, el dia està molt millor avui. I anem a acabar amb això. Hem fet això. Això és per l'ambassador Rob Cutter, que s'ha perdut aquesta peça. Aquestes peces d'aquí les hem tret totes, menys aquesta, que aquesta costa de treure i no la vull forçar. Però suposo que si la forço la puc treure. Però està neta, està bé. Llavors he netejat les altres peces amb vinagre i tenim per aquí el kit de manteniment i la peça nova que he comprat, que és la peça que s'ha perdut. T'ensenyo, perquè els forats estaven massa grans, es van fer massa grans perquè sí, i aquesta peça ha caigut. Val? Hem demanat la peça nova amb els cargols nous, més el kit de manteniment, i instal·laré aquí uns reductors. Això està a mètric 10 ara i reduiré a mètric 8 per posar els cargols. Vinga, anem per això. Aquest és el més gran? No. Ah, per això. Si ho trenco no importa, la veritat, perquè igualment... Ok, l'altre. Molt bé. El darrer... D'acord, això és el millor que podem fer. Ah, no li fa ni pessigolles, és dur. És bona qualitat? He de baixar el cable, que se m'ha oblidat. I ja està, no necessito ni l'escala.
Where is the long? No, here, man. Okay. I'm tempted to give it everywhere. Good. Doncs tenim 3 cargols i 3 volanderes. Com es diuen en anglès? Antivibració? Per això va caure la peça anterior, segur, perquè no portava les volanderes antivibració. Em posaré un per aguantar-ho. No te'n donen gaire quantitat, pel preu que val. N'hi ha prou? No. Tu què en penses? When I was a young boy, I would walk to the riverside. It was a secret place to get away, a place where I could run and hide. I didn't have a care inside. All my troubles seemed so light, but everything just felt so right. As I sat by the riverside, well, now the years have come and gone. I'm now a man of my own. Well, oh, but nothing has seemed to change. The river's still my great escape. I splash the water in my face, roll my jeans up and wave, and sit beneath the tree and shade. Let my worries drift away. Well, how is it that the simple things of life, well, are the things that seem to find? Well, it's the things that are forgotten that seem to care. They say the water soothes the soul. That doesn't need to be very close. It does for me, is all I know. So I'll sit underneath the moon and sing me a little tune, and let the river fill my soul and wash away my blues. Wahnsinnig. How is it that the simple things of life, well, are the things that seem to find? Well, it's the things that are forgotten that seem to care. They say the water soothes the soul. It does for me, is all I know.
So I'll sit underneath the moon, sing me a little tune, let the river fill my soul and wash away my blues. That's it. Okay. Aquests són els coixinets. Okay? Dos coixinets. I això ha d'anar aquí. Això va aquí. Això és el que para de girar això. Val? I ara posarem les altres parts. Val. Això va aquí, al revés. Aquí dins. Aquí deixem això i posem l'altre. He de mirar... Ja. Ja està. Ara l'altra part, allà. Com li dius això? Ja està, només em falten els cargols, ara. Ara les instruccions t'expliquen com posar això en relació a les pales de l'hèlix, però no tinc les instruccions, així que vaig a posar cadascuna amb cada pala. Tu què creus? Us deixaré un enllaç amb les instruccions. Les instruccions, com podeu veure, ensenyen totes les peces i l'ordre d'instal·lació. I aquí, a la cantonada inferior de l'esquerra, podem veure que sí, cada pala va amb cada fulla de tall. O sigui que ho hem instal·lat bé, per pura intuïció. No sé si en queda gaire. Bé, aquí tinc per a dos. I per als altres dos, també. Have to change everything. He de posar l'altre, ara. Molt bé, doncs sembla bé, oi? Aquí pots veure l'acció del tallador de cordes. Vols posar el teu dit aquí per provar? Ja està. Això hauria de tallar qualsevol corda. Això és l'ànode per l'hèlix. Per l'hèlix. Val? És un ànode de sacrifici.
que vol dir que el corrent galvànic es menjarà això abans que el bronze de l'hèlix. És per protegir l'hèlix. I això es canvia cada any. En aquest vaixell tenim 4 ànodes. El de l'hèlix, aquest d'aquí i els 2 de l'eix. Ara ja els tenim tots nous i ja està llest per sortir. Perfecte. Només em queda posar una mica de greix a l'hèlix i aquest és el greix que farem servir, el recomanat per al fabricant. SKF Bearing Grease LGWA 2/04. Aquí cal prémer fins que surti el greix bé. Listo. Molt bé. Aquí tinc el Volvo Penta. Com en dius el celler del Volvo Penta? El que és la botzina, però sense gota, sense aigua, val? I una de les coses que diu el manteniment és que cada any cal engreixar-la. Doncs ara que estic aquí, a fora de l'aigua, crec que és el moment d'engreixar. Aquí tenim el greix, se li posa una mica de greix. No ho gravaré perquè només tinc una mà, però res, és posar-li una mica de greix aquí i
val? I ja està, el manteniment fet. Si us fixeu, aquí tinc un sensor que m'alarma quan o en cas que m'entri l'aigua. Quan vaig instal·lar això em feia força por. Llavors vaig posar aquest sensor, val? És de Virtual Crew. Ja us ensenyaré un dia com funciona, si esteu interessats, val? Vinga, ara vaig a fer això. Marisa encara haurà de romandre un poc més de temps al varador. Tenim d'esperar que acabin els treballs a la part d'estribor. Els treballs al Gel Coat, que hem encarregat a un professional, doncs teníem por de no encertar amb la combinació de colors. Per part nostra, ja hem finalitzat els treballs al casc. Hem netejat el casc, netejat l'hèlic, canviat els ànods i reparat el tallador de cordes. No hi ha res més trist per a un navegant que veure el seu vaixell al varador. I encara més amb el pal a terra. Però ben aviat posarem Marisa de nou a l'aigua. Estic segur que ella, igual que jo, està desitjant sortir per aquesta marina. Fins aviat, amics!